La llum és un símbol, és a dir, no és un concepte. No pretén la llum ser unívoca, sinó que s'obre tot un camp interpretatiu més ampli, més polisèmic. Més enllà de la consciència, del pensament i del llenguatge, ens n'adonem de coses, si és que se'n poden dir coses, que ho hem de poder expressar d'una manera que no sigui lingüística, ni sigui discursiva, ni sigui articulada al voltant de conceptes que expressin la nostra consciència. I crec que la llum respon justament a això, a aquesta capacitat d'adonar-nos d'allò que transcendeix les nostres possibilitats comunicatives i de comprensió discursiva. La llum podríem dir que és la part visible de l'espectre electromagnètic, que és el conjunt d'ones que existeixen en aquest món. La majoria no les veiem i una petita franja, que és la franja visible, són el que anomenem llum. La vista humana està preparada per veure precisament aquestes freqüències d'ones, que són l'espectre visible. I això és la llum, crec. Crec que respon a aquesta dimensió que els budistes en diuen tercer ull, que Sant Pau va parlar de l'oftalmostes cardies, de l'ull del cor, és a dir, aquesta facultat que és capaç de fer-se sensible d'alguna cosa que no podem identificar amb quelcom concret. La llum és aquest moment de transfiguració potent de la persona, aquest moment en què expressa la causa final, la ultimitat del món, és a dir, allí on el món acaba. Això és la llum. El color que veiem d'un objecte no és el color de la llum que li arriba, sinó que és el color dels rajos que reflexa. Tot de manera en absorbeix uns i en reflexa uns altres. Si el reflexa tot, ho veureu en blanc. Si no en reflexa cap, ho veurem negre. Els primaris de la llum són el verd, el blau i el vermell. I això, si es mira una pantalla de televisió de prop, veureu que cada píxel té els tres colors. Un dels símbols del Crist ha estat el sol, d'aquí que tots els temples s'orientin de cara al sol. I de forma explícita en l'Evangeli s'esmenta efectivament que la frase «soc la llum del món», que va tenir una força extraordinària. El cel realment no és blau, sinó que el que passa que quan la llum passa d'un medi més dens a un de menys dens, o al revés, canvia de velocitat. És a dir, nosaltres, per exemple, si estem a la platja i estem corrent per la sorra i ens fiquem a dins de l'aigua, segur que ens frenarem una mica perquè l'aigua és més densa i, per tant, costa més de moure les cames. Llavors, entrar en un medi diferent canvia de velocitat i es desvia. I no tots els colors van a la mateixa velocitat. Llavors, el primer que es desvia és el blau. Per això, durant el dia, ho veiem blau, perquè està relativament perpendicular i llavors ha de travessar tota la capa de l'atmosfera. Però observareu que als matins i als vespres veiem tons grocs fins a vermellosos. És la llum intensa que entra a través dels vitralls, però també és la foscor gradual que s'endinsa en la catedral, cosa que nosaltres hem perdut, en el sentit que la intervenció de la llum elèctrica altera completament el ritme llumínic d'aquests temples. Això segurament és una gran pèrdua, que segurament és també irreversible. Aquí la reflexió no és res més que quan la llum troba una superfície polida, per exemple un mirall, o pot ser l'aigua, surt com, diguem-ne, rebotada. I aquest fenomen se'n diu de reflexió. En relacionar els diferents tipus d'art, Hegel se n'adona que la música, a diferència de les altres arts, es caracteritza pel fet que és ingràvida. La pintura ja s'emancipa d'una dimensió de l'espai, però encara està subjecta a aquesta materialitat. Un quadre el podem tocar. La música, per contra, té aquest element d'ingravidesa que convida a interpretar-la com una art que arriba al fons de l'esperit. Així mateix amb la música, amb la llum. La llum té aquesta capacitat expressiva, repeteixo, que no és discursiva, sinó que és precisament una capacitat expressiva alliberada d'aquests condicionants més físics, més objectius o més
més pròxims a allò que podem arribar a comprendre a través de la lògica i de la dialèctica. La refracció és quan el raig segueix el seu camí sense rebotar, sinó que s'introdueix en el nou medi. De fet, quan estem amb l'aigua, una mica passen les dues coses. Una part de llum es reflexa i una part de llum es refracta i entra dins. Sí, té una frase bonica, Nietzsche, en té moltes de boniques. Si vols ser com un llamp durant molt de temps has de ser com un núvol. Si volem la intensitat d'aquesta llum que s'expressa en un llamp, que és un instant, és solament un instant, durant molt de temps hem de tenir la paciència d'aquesta indefinició, la paciència d'aquest moment que està buscant la concentració fonamental. Allò que deia també Dostoievski, una hora de felicitat pot justificar tota una vida.